Gracias. Bien, empezaré antes de entrar en el tema de las enmiendas haciendo una pregunta. Imagino que a muchos de ustedes les sonará el nombre de un tal Federico García Lorca. Federico García Lorca era uno de esos huesos que están en las cunetas españolas. Federico García Lorca era uno de esos huesos que sus antepasados políticos enterraron en cunetas en toda España. Qué poca vergüenza tener que escuchar todavía hoy en día apología del franquismo y apología de las víctimas, señoría, de la guerra civil. Céntrese en la cuestión. Voy a la moción. Mañana hablaremos más de huesos y de quebrantahuesos, no se preocupen. Anant al tema de la moció, tenim un model de finançament de les comunitats autònomes que és completament injust. Uns pressupostos generals de l'Estat que any darrere any castiguen a les mateixes comunitats autònomes i especialment al País Valencià. El País Valencià ha sigut una terra on l'han saquejat els governs quebrantahuesos, on els pressupostos generals de l'Estat han estat infrainvertint any darrere any, on sempre els valencians hem pagat a l'Estat com si fórem 5 milions, que som 5 milions, però ens han tornat únicament finançament per a 4 milions. I amb aquests diners hem tingut que fer front històricament a les actuacions que no estava fent el govern central i a donar sanitat, educació i serveis socials per a 5 milions d'habitants amb els diners que únicament donàvem per a 4 milions. Això ha generat un deute acumulat de 40.000 milions d'euros, un deute il·legítim en bona part d'ell. Nosaltres pensem i s'ha calculat per part dels experts que almenys la meitat, uns 20.000 milions d'euros, són deute il·legítim. Tant pel maltracte històric del govern del Partit Socialista com dels governs dels quebrantahuesos. Per tant, els interessos es continuen menjant bona part del pressupost. No es poden abaixar impostos, no es poden fer polítiques d'estes d'afavorir el dúmping fiscal com fan altres comunitats autònomes, perquè la pressió fiscal continua sent de les més altes de l'Estat espanyol perquè no tenim altre remei. Els pressupostos generals de l'Estat, d'este govern, d'estos pressupostos que han pactat el PSOE amb Podemos, el dèficit d'inversions continua creixent un 2,5% en el País Valencià i mira que està bé alt. Els pressupostos generals de l'Estat del 2019, que anem a debatre en teoria ara pronta, si veiem les estadístiques que són públiques, veiem com de nou el País Valencià està en la cua de finançament per habitants. 83 euros per habitant. Mentre, això no és un fet casual d'enguany, això és el fet d'any darrere any tenim vivint aquesta realitat. La ministra va dir que ara no era el moment d'abordar el problema del finançament i que això s'hauria de veure més endavant. Per a nosaltres ara és el moment perquè estem vivint una emergència de primer ordre. Per això demanem que si no hi ha voluntat de revertir ara aquesta situació, almenys hem de buscar una solució com és la condonació d'aquest deute que està ofegant-nos econòmicament. A pesar d'això, a pesar d'estar ofegats econòmicament, continuem fent una de les polítiques més avançades de tot l'Estat espanyol. Continuem amb polítiques com la renta garantida de ciutadania, la renta valenciana d'inclusió. Hem passat, el 2015 teníem per cada 13.000 habitants un professional de serveis socials. Ara, en la nova llei, anem a tindre un per cada 2.300 habitants. Hem avançat en industrialització, en generació d'ocupació de qualitat. Hem ampliat l'educació pública, des del llibre de text a construcció de nous centres. Tenim una de les polítiques socials més avantguardistes i això ho fem en un sistema de finançament totalment injust. Imagineu-se què faríem amb un sistema de finançament just. Per tant, estem farts de ser sempre els últims. També ho som els últims en els pressupostos generals de l'Estat que ha presentat el Partit Socialista amb Podemos. Estem farts de continuar sent els grans maltractats. No podem continuar esperant en un futur un nou sistema de finançament perquè l'emergència que estem patint és inaplaçable. Per tant, demanaríem que aquesta cambra valgués per alguna cosa més que per a parlar de l'article 155 de la Constitució tantes vegades, com parlarem demà segurament, i que parlarem més del 156. Volem un tracte just que és el que no hem tingut fins ara. Volem deixar de ser maltractats. I demà parlarem de quebrantahuesos. Gràcies.